L'atenció domiciliària a la nostra comarca ve de la voluntat històrica i continuada de les quatre àrees bàsiques de serveis socials de sumar recursos per poder oferir un servei de qualitat a les persones que necessiten ser ateses per poder continuar vivint a casa, independentment del municipi on resideixin. Aquest projecte, que avui està clar que és un projecte únic, segurament que únic, perquè som una comarca singular, perquè som una comarca que sí que tenim un eix que és Vic, hi ha un centre que és Vic, però tenim molts poblets com el Brull, jo soc alcalde del Brull, també tinc servei d'atenció domiciliària al Brull, vale? El mateix cos que té Torelló. Per tant, això és un encert per la comarca, no diferenciem, no fem aquesta... És un encert aquesta nova deriva que té el servei. Realment és molt encertat fer aquest reconeixement aquesta tarda a tots vosaltres per la tasca que realitzeu dia rere dia. Una tasca, com hem pogut escoltar, no és senzilla, però alhora és altament gratificant. Jo crec que també un dels elements més destacats segurament ha estat aquest acompanyament emocional que heu brindat a gent, sobretot a gent que viu sola. És un acte també de compromís per part nostra, per part de les institucions, per part dels que en aquests moments estem representant els diferents consistoris, vale? I les diferents institucions. Compromís per què? Perquè aquí s'han parlat moltes la part bonica, no? Del SAT, la part bonica, la part de l'atenció a la persona, aquesta necessitat que tenim tots de poder envellir en el nostre entorn més immediat, aquestes ganes, no? De poder passar, doncs, els últims anys de vida quan ets dependent amb les persones que estimes en el teu domicili, a la teva casa de tota la vida. No? Quan hi ha moments de crisi i moments en què parlar entre les persones es fa més complicat perquè el contacte social es perd, que important és tenir un SAT centrat en les persones com el que vosaltres sou capaces de fer cada dia. El servei ha de continuar. Per tant, la mateixa preocupació que teníem els representants polítics també el teníeu en el comitè d'empresa. Hi havia il·lusió, ganes de fer bé la feina i compromís amb les persones que ateneu cada dia i que sabeu vosaltres millor que nosaltres que necessiten aquest servei.